Toni, ens trobem al Parc Fluvial del Besòs, a l'alçada més o menys del Polidor i la Biblioteca de Sant Adrià del Besòs. En aquest mur és on es troba aquest projecte pilot que bàsicament permetrà estudiar certes mesures, com per exemple l'escalfament global, entre altres moltes. Ara anem a parlar amb la Carme, que es troba aquí amb nosaltres. Bona tarda. Carme, explica'ns una mica per què s'ha apostat per fer un projecte com aquest aquí al mur del Parc Fluvial. Mira, perquè davant del repte, diguéssim, de donar una volta més en aquest Parc Fluvial, que té molt èxit i que té molta afluència de gent i que és molt disfrutat per tots els veïns del Besòs, pensant en la perspectiva que tenim de canvi climàtic, les onades de calor que cada vegada seran més freqüents, estàvem donant voltes de com poder mitigar la temperatura d'aquest parc en èpoques de molta calor, que sobretot la calor ve moltes per irradiació dels murs de formigó. No? Tant reverdir aquests murs d'entrada serà molt favorable de cara a l'ambient i la temperatura del parc, i això que hem fet és una prova pilot de mur verd, no? Que el que volem és assajar com es comporta, si té èxit, les plantes s'hi aclimaten bé, si realment mitiga la temperatura, de cara a poder-ho extendre en altres llocs. Evidentment, això no es pot fer tots els murs, però vull dir que fer trossos de mur d'aquest tipus i en altres llocs fer penjar la vegetació des de dalt podria ser una resposta, perquè aquí hem de saber que des de terra no podem plantar, perquè per temes hidràulics no podem plantar enfiladisses ni plantes des de la llera del riu, no? Per tant, tot el que passi o ha d'estar enganxat a la paret o ha de ser que pengi des de dalt, no? I això, a part d'un tema climàtic, a més de com afavorir les condicions del parc quasi com a refugi climàtic en èpoques de temperatures molt altes, també afavoreix la biodiversitat, perquè amb una barreja de plantes determinada afavoreixes la polinització, que vinguin els insectes, per tant, també afavoreix, no?, la qualitat bioclimàtica, diguéssim, d'aquest entorn. No? I per què ho heu col·locat en aquest mur en concret? Per alguna raó en concret? No, hagués pogut ser aquí com en un altre lloc, eh? O sigui, es va decidir un mur estàndard d'aquests dels que hi ha en la banda més utilitzada, que és la banda del marge esquerre del riu. Vam agafar un trosset en el que poguéssim tenir aigua a prop, perquè clar, mira, anem caminant i així també ho veiem una mica. Sí, doncs un lloc on poguéssim tenir aigua a prop i electricitat a prop, perquè evidentment això, com que està monitoritzat i té rec per exsudació, per tant havies de portar-li l'aigua i l'electricitat, un lloc en el que aquests subministres estiguessin d'alguna manera fàcils, i a partir d'aquí fer aquest assaig, seguir-ne el seu comportament i veure si això té possibilitats de ser extès o no. No? Molt bé, anem caminant cap allà i així també ens trobarem amb la Begoña, que em sembla que la tenim aquí. Però abans de res, quan durarà aquest projecte pilot? Perquè puguem començar a veure una mica si passa tot això o no. Nosaltres ens l'hem plantejat per 2 anys, no? El qual no vol dir que abans no comencem a veure coses. El que pensem que la vegetació té els seus temps. Això s'acaba de plantar, esperem que la primavera faci un rebrot important i esperem que d'aquí un any el veiem bonic, el jardí. Llavors, per prendre mesures i avaluar si valen la pena els costos que això té i el manteniment que s'ha de fer, ens hem posat un termini de 2 anys. I després de 2 anys, prendre'n conclusions. No? Moltes gràcies, Carme. Doncs anem a profunditzar una mica en el que ens ha comentat la Carme amb la Begoña, que també està amb nosaltres. Bona tarda, Begoña. Bona tarda. Ara ens comentava la Carme una mica el que permetrà fer aquest estudi, però no sé si a les plantes que heu escollit les heu escollit per alguna cosa en concret o perquè, diguéssim, són les idònies. Bueno, en principi, clar, això, hem intentat buscar una solució tècnica a tots els condicionants que representa plantar aquí al Parc Fluvial, no? En el mur del Parc Fluvial. Què tenim? Tenim inundabilitat, tenim, bueno, una pressió de persones, no?, molt, molt elevada, i tenim sobretot també unes condicions d'insolació sobre el mur molt importants. I per tant hem fet una hipòtesi amb diverses espècies, de fet amb 9 espècies diferents, totes elles o bé aromàtiques o bé de l'àmbit dunar, per tant del litoral, que estan acostumades a suportar condicions, doncs,
de poca disponibilitat d'aigua... Anem a apropar-nos perquè jo no les he vist de prop i vull veure-les. I llavors volem, diguéssim, part de la prova pilot també és veure aquestes diferents espècies com responen, no? Clar, tenim, no sé, per aquí, per exemple, tenim el romaní rastrer, però tenim espígol, allà dalt, per exemple, en teniu espígol, tenim mil fulles... S'ha aprofitat, tot i que no és una un projecte de jardineria ornamental, també s'ha intentat fer unes combinacions. Si ens anéssim una mica més enllà ho veuríem, i sobretot a la primavera, quan estiguin més grans, veuríem que s'ha fet una composició perquè també tingui una certa... Anem, si vols, podem caminar i ho anem veient així, perquè així també veiem la diferència, potser, de plantes. Clar, mira, no sé, podem... Això, tenim el romaní... Tenim aquí... Aquí el nom científic és més complicat, eh? Però que sembla com si fos un fonoll marí, doncs també tenim això, tenim l'espígol que dèiem abans, que perquè ens entenguem és com si fos una lavanda, eh? No és la lavanda típica. Que ara t'anava a comentar, perquè ho hem sentit també, no? Que potser ara estem en una època que no té tant goig, però que més endavant... És que, de fet, la intenció no és fer un jardí ornamental. Per tant, els cicles vitals de les plantes també s'han de veure, o és una de les voluntats. Un dels eixos, a part del canvi climàtic, no, és el tema de la biodiversitat. Per tant, oferir nutrients a la primavera, no, els pol·linitzadors que vindran aquí amb les floretes i tal, a part de fer goig, tindrà aquesta connotació, doncs, també de refugi per les... Ara tu ho deies i la gent també ho deia, no? Estan molt petites, és hivern, s'acaben de plantar, però a la primavera això, aquesta estructura, que és una estructura que ens protegirà el jardí de les possibles avingudes, perquè subjecta, no, a la paret aquestes butxaques, doncs aquesta estructura estarà tapada, segurament. Molt bé, moltes gràcies, Begoña. Doncs, Toni, aquest és el projecte pilot que el Consorci del Besòs ha volgut fer per, doncs, comprovar aquestes mesures de cara, doncs, com diuen, dintre de 2 anys.